Hola, Minecrafter, què tal? Soc el Pardals al Cap i això és TerraCraft. Molt bé, com haureu vist en el timelapse, vale? Avui farem una granja de canya de sucre. Vale? Que la granja ja està feta i en lloc de fer el vídeo fent la granja, com que és una granja molt senzilleta, farem el vídeo decorant la granja. Vale? I la granja està així, vale? És una granja que hem fet mil vegades, no sé qui va sortir la idea aquesta de la canya, no tinc ni idea, vale? Però quan portes uns anys jugant en aquest joc saps suficient resto per fermar-te les sabates, que dic jo, vale? Que és el que sé jo. I bàsicament la canya creix, l'observer ho detecta, estira el pistó, es trenca, el pistó es trenca i aquí sota hi ha una vagoneta que acaba sortint aquí, vale? I ens està posant la canya aquí dintre. Molt bé, i més o menys aquest és el punt des del que m'estic mirant a aquesta zona, vale? En quant a on poso els edificis i quina mida tenen, i en funció d'això vaig decidint. I aquí farem un edifici bastant gran, vale? Vull que tingui un d'aquests sostres així molt puntiguts, com aquest d'aquí, o com el que venim fent amb els de Copper i demés, vale? Que vengui bastant amunt, i que ens tanqui a aquesta zona, com amb un cercle. Vale? I aquí enmig ja veurem què posarem. No tinc res especial pensat per aquí enmig, vale? Però vull que tanqui. I un caminet que ja se'n vagi cap a la zona dels esquelets. Vale? Bàsicament, aquesta és la idea. Vale? I com ho farem serà... Aquest vídeo ve una mica per les meves filles, vale? Que sempre em diuen a veure si m'ensenyes a construir. Doncs, vale? Pues, ala. Primer fa la granja, vale? La copia és de por ahí. Que hi ha mil youtubers que en saben moltíssim i fan granges que fan bestialitats, vale? Aquesta cosa que deixa senzilles no, però com, jo què sé, la de ferro, per exemple, vale? És senzilla de fer, però el cul l'ha fet, en aquest cas el Logical Game Boy, vale? Pues eso, aquesta no l'ha fet a ningú, l'he fet jo. Però primer es planta la granja, així t'estalvies molts disgustos de els espais que ocupa, després si ja has muntat la casa l'has de canviar, i així ja tens la granja funcionant, vale? I pots començar a aixecar parets, que és el que farem ara, vale? Aixecarem parets, marcarem una porta que tinc clara, vale? O sigui, aquest edifici l'he fet en creatiu, perquè si no seria incapaç de fer el vídeo explicant com ho faig, vale? O sigui, perquè improviso moltíssim, vale? Per tant, aquest edifici ja l'he fet amb un munt de proves. I us ensenyaré un flyby pel meu món de proves. I aquí farem una porta principal, vale? Per entrar a la granja i mirar que tot estigui bé, va, per lluir-la, vale? Una mica. I aquí darrere farem una altra porta, una mica de lac, molt de lac, ara. Com deia, aquí baixem, vale? I tindrem una altra porta aquí, petitona en aquest cas, per venir aquí per si, jo què sé, la vagoneta se'ns encalla per alguna raó o jo què sé què, vale? I això, el primer, anem a aixecar les parets. I així tindríem les parets posades, vale? I ja marquem una mica la forma que volem que tingui el sostre, vale? Com hem dit que volem fer un sostre d'aquests que ve així i després puja, vale? Pues, aquí seria la part on puja a poc, vale? I a partir d'aquí pujaria molt més amunt, vale? I el mateix aquí, vale? O sigui que crec que en el fons aquests pilars aniran una mica més avall. I això es replica a la part de la darrera, vale? Aquí sembla que em queda per posar aquest pilar a l'altra banda, vale? Per la darrera la porta petitona queda així, vale? Haurem d'entrar i baixar, i aquí en aquest costat
Està així. I crec que el que farem serà treure aquesta tira, vale, i que la paret sigui més alta en aquest costat de casa. Vale? No ho tinc clar perquè aquí m'agradaria posar com un camp d'aquests de... com es digui? De canya, en aquest cas. Vale? Per una mica per compensar que aquí també tenim algo que surt de la façana, vale? Però bueno, i ara en aquest punt crec que el millor serà marcar com volem que sigui el sostre, vale? I això vol dir fer aquí l'esquelet a la part del davant, que després tirarem cap enrere, vale? I vaig a fer això. I així tenim la forma del sostre, vale? Quedarà així. Vale? I farem un mes, o sigui, com ho emmarcarem en cobblestone. Vale? I tot això és la deep slate, la polished deep slate. Vale? I aquí omplirem de blanc, segurament, com venim fent a quasi tot arreu. Vale? I crec que el que li falta aquí ara, perquè es veu molt nu, és tenir un travesser del mateix OH, i ja ho tindríem en això. Vale? I després hi ha que buscar-li una cosa que sigui diferent, que trenqui l'edifici. Vale? Però de moment posaré ara tota la cobel, bueno, cobel, andesita, vale? I aquest tipus de pedres, vale? Tot el marc, i tiraré l'altra banda també, vale? O sigui, faré la mateixa forma a l'altra banda perquè vull que el sostre sigui així allargat cap allà, vale? I decidirem un lloc on posar una torre, per exemple, una xemeneia grossa o alguna cosa així, vale? Doncs ja tenim el sostre muntat, vale? I ja comencem a tenir una forma així decent, vale? I el següent que faig sempre és acabar de posar les parets, és a dir, ara hem posat la paret de baix que ens dona la base i ens dona com el quadrat, en aquest cas, que serà l'estructura que estem fent, vale? I per al sostre ens queda un segon pis, vale? Pues ara el que posaré seran les parets aquestes d'aquí, vale? Que anirem cap a les tonalitats de blanc aquestes que estem fent servir, igual sense os en aquest cas, vale? I després, aquí darrere, veure també com ho resolvem, vale? Que no siguin exactament iguals, vale? I també anem a buscar un lloc que farem en aquest costat, més o menys per aquí, vale? Per fer una torre, vale? I així tindrem una... no serà simètric total, ui, quina hòstia, no serà simètric totalment, vale? A l'edifici, i després quan acabem tot això li donarem detallets a tot arreu, vale? Per tant, vaig a posar les parets i ara tornem. I així ja tenim la paret d'aquest costat, vale? I la paret de l'altre costat, on he deixat només unes finestres, vale? Aquí el que farem serà com una mena de terrasseta, vale? Que se'ns ajuntarà amb un tendall que farem aquí per tapar tot el tema de la minecart, vale? I per trencar-la hem fet aquesta torre d'aquí, vale? Que també tindrà com dos pisos, vale? Un molt llarg de pedra i un més curt de fusta, i a dalt hi farem un d'aquests sostres semblant a aquest d'aquí, vale? Més o menys. I l'únic que no tinc pensat és aquest interior, vale? Però crec que molt bé, no? Ja comença a tenir forma l'edifici, vale? I ara, quan ho tinc així, vale, que ja es pot veure l'edifici una mica, vale, ara perquè jo ja sé com quedarà, però en aquest punt ja pots veure més o menys com està,
quina forma té, vale? Què respirarà aquest edifici. Pues, començo a posar detalls, vale? Sobretot començo per la part frontal, vale? Per la façana principal, i a partir d'aquí ja replico a tots els costats, vale? O sigui que anem a fer això, vale? Anem a decorar i a donar detall en aquest primer pis, vale? I quan ho tinguem, que ja ens agrada, ho repliquem al darrere, en els costats i a dalt. Molt bé, Minecraft, però li hem aplicat aquí bàsicament moltíssimes trapdoors, vale? I ara anem a replicar aquest estil a tot arreu, vale? Aquí dalt, a la torre, vale? Que a la torre no havíem fet res encara, vale? Traurem els andamis, ho posarem al darrere, vale? Li donarem una mica de mimo a dintre, que no m'agrada que es vegin les llums del Nether, vale? I em sembla que replicarem el tema de les trapdoors per aquí, igual posem alguna cosa aquí per fer de bigues o coses d'aquest tipus, vale? I després tornem i veiem the finished product, vale? Com diuen els anglesos. Vinga, vamos a ello. Doncs al final m'encanta com ha quedat, vale? Crec que integra molt bé, tanca aquest espai que era el que estàvem buscant, vale? I al final queda així. A veure si aconseguim ensenyar-ho bé. Vale? Aquesta part d'aquí encara no sé què fer-hi, vale? Però està plovent i hi ha un arc de Sant Martí. Vale? I aquí darrere queda així. Aquí no he posat els vidres encara, m'he oblidat. I aquí falta encara falta el bloc que vaig treure al final. Però aquí ja comença a oxidar-se, o sigui que molt bé. Bueno, però ara que hi vamos, vale? Que ha quedat molt guapa, crec jo. Vale? I en aquest costat no sé què fer, perquè el camp aquest de canya m'agrada com queda, vale? Però bueno, a veure quin altre edifici afegim. Aquí hem de fer alguna cosa, vale? No sé si un edifici o fer com... No ho sé, no ho tinc clar, vale? Però allà sí que afegirem un altre edifici. A veure què afegim i després aclarim aquella zona. Però crec que ha quedat molt xulo, no? Què passa, gatete? Vale, hem fet el caminet que a la junta amb la zona de la llana. Si menys igual ens movem a una velocitat normal. Vale, crec que el caminet ha quedat la mar de bé. Bé, tenim tota aquesta canya, que no està gens malament. Vale? I a dintre ha quedat així. Vale? He aconseguit amagar les llums del Nether, les heu il·luminat, vale? Perquè tot ara hi ha llums del Nether per tot arreu, o sigui, hi ha moltíssima llum dins l'habitació. I aquí he posat aquestes altres trapdoors com per donar la sensació de que són bigues. Ah, i un canvi que he fet en el sostre, no sé si es veurà en el darrer timelapse, vale? He afegit aquí escales i parets, vale? Per donar-li com un toque més, un toque diferent, una mica, trencar una mica la forma tan clàssica aquesta que estàvem fent. No, és cap a la fantasia. Hola, senyor. Hauria de comprar blocs d'aquests, que segur que van bé per decorar. Vale? I aquí darrere així, vale? Que deia, m'he oblidat de posar aquí les finestretes, però ja les posaré. O no, perquè després m'obliden aquestes coses, eh? Aquí dintre tenim, seguim tenint igual.
Aquesta és la part que deia que no sé molt bé. La torre m'agrada molt. La torre ha quedat, crec que ha quedat fetent. L'edifici en general, m'agrada, però la torre especialment. Vale? És que acabo d'acabar ara mateix. Molt bé, molt bé. Bueno, el que explicava al principi. Vale? Com aquest vídeo és així una mica el que me venien demanant les meves filles, espero que se'l mirin, perquè si no me sentiran. Els deixaré sense mòbil una setmana. I... broma. I a veure què em pensen, i a veure si els serveix a elles o a qui sigui. Vale? Ah, oh, que... té un parell de punts xulos, eh? Que estigui tan amunt i que tingui tota la xoquesa que per mig, perquè té un parell de punts que són xulos. Xulos. Però bueno, Minecraft, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que t'hagi agradat molt, vale? Vídeo diferent. Ja que anem provant coses, vale? Però dic, espero que t'hagi agradat molt. Si t'ha agradat, deixa el teu like. Si t'ha agradat el suficient, te pots subscriure. I a mi el que més m'agrada és que comentis. M'estic posant nerviós perquè veig que hi ha una escala mal col·locada i un strap 2 que m'he deixat. Però bueno, és ok. Vinga, Minecrafter, soc el Pardals al cap i això ha estat Terracraft. Fins la propera.